Bon dia. Temps tranquil a gran part de les Balears. Badia Sant Antoni de Portmany avui de matí a primera hora. Aquí el temps és realment esplèndid. En qualque moment la temperatura s'ha enfilat bastant per damunt dels 20 graus a gran part de la jornada i tornem a tenir a les Pitiuses els valors més elevats de temperatura ara mateix arreu de les Balears. Tenim, per exemple, cap a Eivissa 24 graus i a punts d'interior s'afreguen els 25. Això també tornarà a passar demà. Mallorca, hi ha una mica de contrast. Si ve cap al sud i al ponent de Mallorca els núvols no són gens desenvolupats i fa sol, cap al centre i cap al nord sí que hi ha més núvols. Imatges de Sant Llorenç avui de matí, nord-est de Mallorca, en qualque moment ambient una mica carregat. De fet, els núvols s'han arribat a desenvolupar de manera clara i ara mateix descarrega a qualque punt del nord de Mallorca, però poca cosa tot plegat. Els ruixats de primavera solen tenir lloc a primera hora del capvespre, just passant migdia, i són un clàssic de les situacions com la d'avui, com també la que tindran demà, no de pluges generals, però sí de ruixats inconexos que aquí on descarreguen de vegades fins i tot ho fan de manera moderada, a diferència de les tempestes importants que solen tenir de la mateixa manera que avui. A final d'estiu ara li falta una mica d'empenta perquè tampoc tenim unes condicions extraordinàries d'aire fred en les capes altes i mitges de l'atmosfera, però sí que són suficients per deixar aquestes petites ruixades. Per exemple, plovia fa poqueta estona a Pollença. Abans d'entrar en matèria i de repassar una miqueta el temps que farà, que ja d'entrada que s'ha de fer som a les portes d'un canvi de temps. Tenim per davant unes 36 hores de temps relativament tranquil, però s'embruta a partir de divendres i sobretot en vista a dissabte de matí. Anem a pams i parlam sobretot de temperatura, perquè nit passada no ha refrescat gaire. De fet, la mínima s'ha donat entorn de la 1 de la nit i a partir d'aleshores ha començat a pujar i no ha baixat gaire cap en el sud de Mallorca i en el ponent. 15 a Santem, 16 a Palma, amb petites excepcions, per exemple, al Pla de Campos, o evidentment en el bessó de la Serra de Tramuntana, fins i tot han tingut temperatura per davall dels 10 graus, però la resta ambient molt càlid, igualment cap a Menorca, igualment cap a les Pitiuses, això sí, amb excepció de la mínima de Sant Joan de la Britja, amb 11 graus, que ha estat una miqueta més fresca que la resta. I repassant també les fotografies que avui mos heu fet arribar, tant en el correu electrònic com en d'altres mitjans, i sobretot fan referència un poc en aquesta lluna que ahir ja vos avisàvem, d'aquesta superlluna vista així des de Punta Prima, a Menorca, imatge de Mahó també, a Menorca, aquí més ampliada, aquesta lluna que recordem que ahir estava en torn d'un 5% més brillant que una lluna normal. Respecte a la lluna de desembre, que serà la més petita visualment de l'any, sí que hi ha una mica més de diferència, probablement més d'un 10% quanta mida, i això sí, segurament més d'un 30% brillant. Bé, i aquí tenim els núvols d'avui de matí, amb fotografies, aquest tavellat, així se'n diu, des del Cap d'Artruig, a Menorca. Veurem si és un indici d'un canvi de temps, sembla que sí, a partir sobretot de divendres i bona part de dissabte, amb algunes precipitacions. I els núvols que creixien ho feien a redals, n'hi havia que eren més desenvolupats, per exemple aquest de Manacor, en la base més fosca, aquí pot ser notant, des de Santa Eugènia. Una altra imatge des del Puig Tomí, per acabar el repàs a les fotografies, aquí en la base dels núvols, amenaçadora, i finalment ha acabat per descarregar. De fet, en tenim imatges en forma de vídeo, i són imatges de Pollença, just en el moment en què el ruixat feia acte de presència. Com podeu comprovar, no es tracta d'una gran precipitació, tampoc l'esperàvem, tampoc estava anunciada, però sí que ha caigut i demà ho podria tornar a fer, més o manco en els mateixos sectors que ho ha fet avui. No són grans precipitacions, però no acaba de fer net, queda una miqueta d'aire fred a les capes mitges i altes de l'atmosfera. Bé, grans núvols no n'hi ha, tampoc hi ha grans borrasques que anunciïn res destacable a la vista, però sí que se comencen a intuir canvis. Fixeu-vos amb aquesta ondulació que fan en les imatges del satèl·lit Meteosat i sobretot amb els colors que són vermellosos. Es tracta d'aire fred que està progressant des del nord de l'Atlàntic cap al sud. I aquestes pròximes jornades, aquesta llengua d'aire fred anirà a parar cap al nord d'Àfrica i aquí començaran els canvis de temps, perquè en vista de divendres aquesta llengua d'aire fred se passejarà pel nord d'Àfrica i impulsarà vent de component sud, aquí a les Balears, i per tant tornarem a tenir una nova entrada africana acompanyada de pols en suspensió. Tot el que caigui divendres podria venir acompanyat de fang, cosa que no esperant que sigui especialment important, però sí que podrien tenir algunes precipitacions, que serien més destacables dissabte. Ho explicam millor en el mapa d'isobares previst per aquestes pròximes jornades.
Hi ha una àrea de baixes pressions en diversos centres que ocupa bona part del continent europeu i mos agafa aquí a les Balears i a la Mediterrània Occidental en general. Hi ha una línia de front amb vista a divendres migdia que estarà a les portes de la Mediterrània. Amb una línia de front just travessant el cel de les Balears, pensant que el cel ja estarà bastant carregat amb vista a divendres. Dissabte el front serà història, però hi haurà un passadís de vent de component nord que pensant que pot afavorir la presència de més núvols, sobretot des de divendres capvespre fins a dissabte migdia. És el moment en què la precipitació podria ser una miqueta més destacable. I han dit que si divendres podria venir acompanyada de fang, no hem parlat de dissabte, però dissabte segurament ja no plouria fang, sinó que seria aigua neta. Bé, de moment tenim temps tranquil per avui capvespre, amb la possibilitat d'aquests ruixats que pensant que a partir de mitjan capvespre ja no cauran. I deixarien pas un dia més o manco assolellat en presència de qualque petit núvol decoratiu a l'interior de Mallorca, sol, a Eivissa i a Formentera, els núvols que hi hagi no seran destacables, tampoc a Menorca. Temperatures sense canvis, és a dir, ambient càlid. Per demà, quanta temperatura, tampoc hi haurà canvis importants, màximes de 23, 24, qualque valor entorn de 25 graus, després d'una nit que no serà especialment freda, boira a primera hora a l'interior d'Eivissa, però després ja serà un dia bàsicament assolellat, hi pot haver qualque núvol baix, però pot destacable. Boira a primera hora també, i després, com ha passat avui, a partir de migdia, creixement de núvols que, altra vegada, cap al nord de Mallorca, podrien descarregar, però això sí, de manera puntual, no esperant grans precipitacions. Més o manco com allò que ha passat avui. Boira a Menorca també, aquí creixement de núvols, però a diferència de Mallorca no n'esperam de precipitació ni canvis en la temperatura. Sí que n'esperam de canvis, quanta temperatura i quant estat del cel al cap de setmana. A partir de divendres ja no notarem bastanta diferència, comencen a baixar les temperatures, però bàsicament perquè estarà més tapat i això sempre incideix en la temperatura, per tant, s'afrenen les màximes, potser les mínimes no tant. Ambient gris i plujós, però de pluja no esperant gaire. Serien plugims més aviat, acompanyats de fang divendres. Dissabte ja no. L'aigua seria més neta i la pluja s'animaria, sobretot a Mallorca i a Menorca. A les Pitiuses, a primera hora, també hi pot haver qualque pluja moderada, però a partir de migdia s'obririen ja moltes més clarianes. I diumenge no faria net. El vent de component nord s'encarregaria de deixar alguns núvols a Menorca fins a migdia, bàsicament, i també alguns núvols d'evolució cap al nord de Mallorca, com ha passat avui. Per tant, no acabaria de fer net. Sí que cap a Eivissa i a Formentera, segurament diumenge faria un temps bastant més diferent en el que esperam de divendres a dissabte. En definitiva, un cap de setmana, en qualque moment, passat per aigua i molt variable, també com és típic de la primavera. Hi ha una cosa que també és molt típica de la primavera, i amb això volem acabar avui, i són les tempestes violentes importants que se produeixen cap a l'interior dels Estats Units. Sabeu que allà hi ha el famós corredor dels tornados, i precisament, tal dia com ahir, després d'una jornada en què se varen produir més de 300 tornados, també moriren més de 300 persones. D'això fa 10 anys i és l'esclafit de tornados, se'n diu així, l'esclafit de tornados més destacable que hi va haver en els Estats Units en època moderna. Insistim, més de 300 tornados, alguns d'ells de categoria 5. L'escala arriba a 5, per tant, de la categoria màxima prevista. D'això, insistim, en fa 10 anys. Aquí ho deixem, que heu de passar un bon cap vespre.